Els medicaments en realitat serveixen per moltes coses. Serveixen per curar, serveixen també per endarrerir el desenvolupament d'una malaltia, poden servir també per disminuir els símptomes o potser fins i tot, el que és més important, poden servir per prevenir una malaltia. Els medicaments que nosaltres prenem estan dissenyats per tal que els prenguem a unes dosis i amb uns temps que ens permetin garantir eficàcia i seguretat. Això depèn del que s'anomena la finestra terapèutica. Aquesta finestra terapèutica garanteix aquestes dues coses, que el medicament sigui efectiu sota condicions que eviti efectes adversos. El que passa és que no tots responem iguals als medicaments. I això com es pot explicar? Un dels motius, sens dubte no l'únic, però un motiu important, és la variabilitat genètica entre humans, que fa que la maquinària proteica que permet l'absorció del medicament, que permet el seu metabolisme, l'accés a la diana terapèutica, tota aquesta maquinària proteica està codificada per gens que són variables entre humans. El nostre grup de recerca, per exemple, ha treballat des de fa molts anys en transportadors de fàrmacs per tal d'entendre com la variabilitat genètica contribueix a aquesta resposta diferent. Això no és altra cosa que un dels elements que constitueix el que coneixem com a farmacogenètica. La farmacogenètica està entrant de mica en mica en la clínica, s'acabarà, sens dubte, incorporant com una eina més del que generalment coneixem com a medicina personalitzada.